Llavors és la història de... és una història coral, per tant té molts personatges, i és la història d'una gran família que cultiven préssecs a un poble de Lleida i la terra no és seva. Han estat cultivant aquesta mateixa terra durant molts anys, però no és seva. Llavors, quan el propietari es mor, el nou propietari vol posar plaques solars. Llavors és una mica com aquesta família es reuneix tota junta, totes les 3 generacions, avis, adults, nens i adolescents, molta gent, i com es reuneixen per cultivar i recollir els préssecs per una última vegada, no? I com de sobte una família que realment mai s'havia qüestionat el seu futur es troba en un moment on s'ha de qüestionar a veure què passarà, no? I llavors com funcionen i com es transformen les relacions familiars en aquest context. O sigui, el projecte jo crec que va néixer una mica per al meu desig de retratar el que significa ser d'una família molt gran amb molta gent, i d'aquí que la pel·lícula sigui coral. I llavors, bueno, està una mica com inspirat en una història familiar, perquè tinc una família que viu al Alcarràs, i bueno, sí, clar, comparteix amb estiu el tema de l'estiu precisament, però això va ser perquè és que realment quan treballes la terra i si cultives préssecs en concret, l'estiu és la campanya, llavors és una època molt crucial i en un primer moment anaven a ser 4 estacions, però ens vam adonar que havíem de centrar la història a l'estiu, que és on hi ha més moviment allà, no? Llavors comparteix, o sigui, amb Estiu 1993 comparteix el fet que és estiu, el fet que és un ambient rural, tot i que en aquest cas cultiven la terra, i suposo que comparteix el tema de que la família i les relacions familiars continua sent com el centre de la història. Sobretot que no hi ha un punt de vista tan fort, no hi ha un punt de vista concret com el de la Frida Estiu, sinó que és una pel·lícula coral i que veurem com aquesta família passa per això, no?, de manera col·lectiva. Llavors això per mi és com un repte a nivell narratiu molt gran que tinc moltes ganes de provar.